a tothom. Avui reprenem la segona part de l'evolució de l'espai verd a la ciutat de Barcelona. Ens havíem quedat en una Barcelona del segle XVII, on encara és molt rural. I avui ho enllaçarem amb la Barcelona del segle XVIII fins a mitjans del segle XIX, principis del XX. La Barcelona del segle XVIII encara té un paisatge molt rural. Fins aleshores, el pla fonamentalment era agrícola i sense gaires edificacions. El territori estava marcat per la seva condició militar, cosa que feia que no es poguessin construir edificacions fora de les muralles. En aquesta època, la ciutat antiga es va anar poblant molt més a causa de l'activitat industrial i el recinte emmurallat es va anar tapaïnt fins al punt d'anar desapareixent, mica en mica, espais d'enjardinats i també horts. Aquells jardins interiors que tanta fama havien tingut a la ciutat de Barcelona, li havien donat, també van anar desapareixent. Es construïen cases, s'aixecaven parets. Bé, a poc, tots aquests petits oasis van anar disminuint i desapareixent. Però tot i això, encara tenim alguns espais verds dintre de la ciutat de Barcelona durant aquesta època. Aquests són els horts del Raval. En aquests moments es comença a construir edificacions a la zona del Raval i molts dels horts que hi havia van anar desapareixent mica en mica fins a desaparèixer del tot. També vam tenir un jardí botànic que estava situat a la zona de les muralles i també molt a prop del Raval. Tenia unes 2 hectàrees. De l'evolució d'aquest jardí botànic es va construir un altre a la zona on actualment hi ha la plaça Francesc Macià, que també es va fer un jardí botànic i una granja experimental, que més endavant va ser traslladada a Caldes de Montbui, a la finca de la Torre Marimon, que actualment pertany a la Diputació de Barcelona. També tenim les arbredes. Les arbredes, com per exemple la de les Rambles. Al principi es van plantar pollancres, més endavant acàcies, fins que van acabar plantant els plàtans, que és l'arbre que actualment coneixem. Diuen que aquests plàtans van venir de la Devesa de Girona. També hi havia el Jardí del General, un jardí que estava situat molt a prop de la Ciutadella Militar i també de l'actual estació de França. Era un jardí que va ser construït el 1816, però el 1862 va desaparèixer. Va ser el primer jardí públic de la ciutat de Barcelona abans del Parc de la Ciutadella. També el Passeig de Gràcia. El Passeig de Gràcia, antigament es deia el Camí de Jesús, que portava a Gràcia, a la vila de Gràcia. També era un lloc molt d'esbarjo per molts barcelonins i molt atractiu. I es van començar a construir una sèrie de jardins i de parcs d'atraccions on passar a l'estona de lleure per molta gent. Molts d'aquests van ser, per exemple, els jardins del Tívoli, els Camps Elisis, el Jardí d'Euterpe, el Jardí de les Delícies, que molts d'ells van anar desapareixent a mesura que es va anar construint el Passeig de Gràcia. I per últim també tenim els jardins neoclàssics o clàssics, que molts d'ells eren jardins privats que estaven situats a altres viles fora de la ciutat emmurallada i eren finques privades, com per exemple el Laberint d'Horta, el Parc de les Heures, la Granja Vella d'Horta, Can Gomis, la Torre Llosana, la Carabassa. I entrem a mitjans del segle XIX, on esdevé els canvis de transformació del pla de la ciutat de Barcelona. Aquests canvis van representar el comiat d'una Barcelona rural i l'inici d'una Barcelona urbana. Com he comentat abans, Barcelona seguia sota la influència militar i això feia que no es pogués construir. Ara bé, en aquell moment, la funció defensiva estratègica estava perdent sentit i juntament amb l'enderroc de les muralles s'autoritzà a construir a fora. Sortint una miqueta d'aquest espai, us volia comentar una curiositat de l'època. En aquell moment, la relació de Barcelona amb ultramar era molt important i estaven molt de moda les plantes i els animals exòtics. Per exemple,
L'arbre Araucaria columnaris va venir a Barcelona amb motiu de l'Exposició Universal del 1888. Segurament fou aquesta una ocasió propícia per la introducció de plantes exòtiques. I aquestes noves espècies es feu notar tant en els jardins privats com en els jardins públics. L'Imperi Britànic va facilitar la importació i la generalització de plantes exòtiques que han marcat una època. És el cas de les plantes d'interior, com la quèntia o les falgueres i les fulles de saló. Bé, després d'aquest parèntesis, torno als enjardinaments de la ciutat d'aquell moment. Teníem la ciutat antiga, on encara, en el Raval, hi havia encara alguns horts, zones on encara no s'havien construït. També teníem les arbredes de les Rambles, amb els seus plàtans. També es van construir noves places, com per exemple la plaça Reial o la de Medinaceli, i també places al costat de les esglésies on hi havia els antics cementiris, com per exemple la plaça Sant Felip Neri, la plaça Just i Pastor, la plaça Sant Pau, la plaça Santa Maria del Pi. I després teníem un important jardí de la llotja del Palau Moja a les Rambles, que ja va desaparèixer. Tenim els patis, els claustres i horts enjardinats d'edificacions religioses. Altres enjardinaments fora de lo que era la ciutat antiga va ser el Parc de la Ciutadella, que va ser construït el 1873. Fou l'únic parc de Barcelona durant molts anys, amb una superfície d'unes 30 hectàrees. Josep Fontserè, guanyador del concurs convocat per la realització del parc, va treballar sota el seu conegut lema: els jardins són per a la ciutat com els pulmons per al cos humà. Un altre indret era Montjuïc. A mitjans del segle XIX era el lloc d'esbarjo de la classe popular barcelonina. Estava ple d'horts, de conreus, de vinyes, de vegetació natural, de pedreres, de camins, de fonts. El blat i el vi tenien una qualitat excel·lent. I els horts solien tenir figueres, cirerers i molts arbres fruiters diferents. Entre les fonts més conegudes hi havia la Font Trobada, molt concorreguda per les classes més selectes, i després la Font del Gat, on anava més la gent popular. I el gran espai que hi havia després d'enderrocar les muralles era tot el Pla de Barcelona. Aquest pla comptava amb tot un patrimoni de cases de camp, de masies, de viles i cases d'estiueig de barcelonins. Moltes eren propietats agrícoles i moltes tenien jardins. N'hi havia a les Corts, a Sarrià, a Sant Gervasi, a Horta, a Sant Martí, a Sant Andreu, a Gràcia i a Sants. Aquestes cases solien tenir jardins d'estructura clàssica o mediterrània, amb influències italianes i franceses. El 1854 s'inicia aquest enderroc de muralles i el 1859 s'aprova el Pla Cerdà d'urbanització. Ara bé, aquest Pla Cerdà estava previst enjardinar els interiors d'Illa, fer passatges, algunes places i l'arbrat viari, que és l'únic que ens ha quedat. L'arbre amb més transcendència per la ciutat és el plàtan. Aquest és un dels arbres amb més importància que ha tingut la història recent de la ciutat de Barcelona. La influència ve del nord, de França, i s'utilitzava com a arbre d'alineació de carrers i carreteres. El 1897 s'inicien les incorporacions dels primers municipis. Va continuar el 1904, el 1919, tot això configura una forma totalment nova d'ocupació del territori i en la que actualment coneixem. I s'inicia la planificació de parcs i jardins de la mà de Nicolau Rubió i Tudurí, que va ser director de Parcs i Jardins de l'Ajuntament de Barcelona. Amb la seva visió de la necessitat emergent de dotar a la ciutat d'espais on mantenir el contacte amb la natura, es van crear els parcs i els jardins urbans. Bé, doncs fins aquí aquesta evolució del verd a la ciutat de Barcelona i espero que ens puguem retrobar molt, però molt aviat i us desitjo molta salut. Bé, un petó ben gran a tothom. Gràcies.